diferents líders del PSC mantindran trobades amb militants, simpatitzants i altres persones interessades de la zona. Començaran el dimecres 27 amb Miquel Iceta i el divendres 29 amb Marina Geli. L'executiva local del PSC considera que aquestes trobades seran interessants per poder-se posicionar de cares al Congrés del Partit de la propera tardor. A veure, però sí que és una cosa que aquesta agrupació, doncs, en els darrers anys ha fet bandera de la transparència i de la democràcia, i nosaltres és el que ens plantegem de cares en el proper congrés, el 12è congrés del partit, doncs pensem que les coses han d'anar per aquí. I per poder-ho fer, escolteu, hem decidit convidar a tots els, totes les persones, diguem-ne, importants en el partit, que o bé aspiraran a la primera secretaria o bé doncs tindran un pes important en la propera executiva nacional, com a mínim en la seva opinió. Per tot això, doncs, des d'aquesta agrupació els hem convidat i la veritat és que la resposta ha sigut molt positiva en la majoria de casos. Passaran per aquí tots aquests dirigents, passarà Miquel Iceta el dimecres, dia 27, a les 7 de la tarda, passarà la Marina Geli el dia 29 a les 19:30. Aquestes reunions obertes es reprendran el mes de setembre amb l'assistència ja confirmada, entre d'altres, de Pere Navarro, Montserrat Tura, Núria López o Joaquim Nadal. Pere Casellas ha dit que cal que els partits evolucionin per arribar a la ciutadania. No pretenem estar en una organització completament clavada, una organització que no evoluciona, que no escolta, perquè en aquest moment els resultats del PSC no han estat bons, però és que tampoc no ho seran els dels altres partits en el futur si no aprenem a tenir llistes obertes i si no aprenem, sobretot, a prendre les decisions amb democràcia i amb transparència, començant per dintre dels partits. I en aquí sí que m'enorgulleixo de dir que en els darrers 8 anys, en els darrers 6 anys en aquesta agrupació, no s'ha pres ni una sola decisió que no hagi sigut refrendada per l'assemblea de l'agrupació, que no hagi sigut aprovada per l'executiva. Ni una sola decisió. Això ha provocat que algú no li agradés. Bé, què hi farem? Però aquí es fan les coses de forma democràtica i transparent. I la nostra apel·lació és escoltar els nostres líders, però sobretot tenir clar que d'ara en endavant les coses s'han de fer amb tota democràcia i amb tota transparència. Totes i cadascuna de les decisions del Partit dels Socialistes, a Catalunya i a comarques gironines. Casellas s'ha mostrat favorable que el nou secretari general del partit a Catalunya sigui també el candidat.